què tal? Menjar uns canelons aquí. Canelons i què més? I salmó. Vinga, amb una amanida. Vinga. Res, anem camí de Milà, no? Vinga, fins ara. Ai, no. Res del motor que no era. Bueno, bé. Apa. Doncs acabem d'arribar a Milà, Itàlia, capital d'on es fan les gomes d'esborrar molt famoses, marca Milan. I Milano, això. Milano. I res, i això que he filmat ara mateix era una mena de castell. Com li diuen, el castelletto? Sí. No sé com es diu. Cagliargo. Cagliari. Això. Gabinete Caligari. I res, anirem a donar un vol, mirem el Duomo i les 4 xorrades que es pugui mirar per aquí, després ja seguirem, perquè és com un lloc de tràmit. Vinga, fins ara! I això és el mateix castell ja vist des de dalt. Bé, de fet és una foto, no? Però mira, fa gràcia. La descobert dels tigres. Okay. Llavors anem girant. Què et sembla, aquest posat? Està bé, no? Amb aquest. Sí, per ahí un pot créixer esa planta així d'aquesta manera. Anem caminant així. Ara ja som molt a prop del Duomo. Il solito che si profumava. Cosa vendeva? Libri. Vendeva libri. Com així. Com anava dient, som a Milà, això d'aquí darrere meu és el Duomo. I gairebé no tinc bateria, així que tallo. Hòstia, no jodes, no tinc bateria, adeu. I això són les galeries... Llavors, com les diuen aquestes galeries? De Vittorio e Luchino. Vittorio e Luchino. Bueno. Són les cosetes, Sembla molt... Bueno,
On és la Rosa? Ah, aquí davant. Aquí no se la veu, però si la veu molt petita, Rosa. Joder, con los ponches. Muy guapo, guapo. Bon dia, això és la vall d'Aosta. Això ja són els Alps. I hem passat la nit a un hotel, perquè vam arribar molt tard i no trobàvem càmping. I bé, això que filmo és des de l'habitació de l'hotel. I és la població aquesta. Bé, això és la plaça central d'Aosta. Aquí tenim una talla impressionant de fusta. Rosa? Mira, posa't al sol, que no se't veu. Aquí. Explica què és això. Això, doncs com tres senyors tocant l'acordió. Són acordionistes, no? Semblen? Està molt ben fet, una passada. És immens. Aquí tenim això. Ah, mira, i el que és molt curiós és això, que fan una exposició sobre Dalí. Aquí davant, ara l'enfocarem. Que diu... Admiro après Dalí l'art català del segle XX, no sé què. Que bé. Doncs bé, aquest és el càmping on estem allotjats. Hem arribat aquest matí i estarem aquí un parell de dies. Vinga. Joder, com molt d'això. Això és el poble de Courmayeur i ara intentarem d'anar a agafar un telefèric. És una postal que tenim aquí a la botiga, molt xulo aquest gos, no? Un telefèric que està així aturat a mig del camí. Hola, Rosa. Bueno, aquest és el telefèric que ens portarà. Què, anem cap a dins? Podríem posar davant on hi ha el vidre, no? Bé, ara ja som dalt del telefèric. Vegeu aquest rierol que no sabem com es diu i fa d'agafar. Apa! Això és la població... Com es deia aquest poble, que no me'n recordo? Courmayeur. Del Courmayeur. Courmayeur. I anem cap amunt, a veure si podem enfocar
aquí dalt tenim l'estació. I en aquest moment en baixo un. Ara ja hem pujat dalt de les cadiretes aquestes del tele... com es diuen? Telecadira. I mira, és divertit, és molt silenciós. I anem pujant cap amunt, aquí per les muntanyes aquestes. Ara enfocaré per aquí davant. Anem bastant... no hi ha massa gent. Anem molt bé. Ara enfocarem la part del darrere, a veure com es veu. Hi ha una piscina, està... Ah, hi ha una piscina? Sí, ho veus? No, des d'aquí es veu. Ah, sí. Piscineta. No sé si es pot apreciar el color lila de les flors. No sé si es veu. Aquí. Hi ha un avió amb pilot. Podria estar ja. Doncs acabem d'arribar al capdamunt d'alguna muntanyeta, no sé quina. Bé, aquí darrere meu, per aquí més o menys, això és el Mont Blanc. Seguint donant la volta, hi ha altres muntanyes que no són el Mont Blanc, són, no sé com es diuen. Ara ho filmarem millor. Ah sí, darrere meu tinc el llac, clar, hem anat al llac aquest. Que me l'imaginava més gran, la veritat, però bé, està bé, és un llac. Què tenim aquí? Llac de xacró o... Sí, de la immensitat petita. És el Mont Blanc. Op. Aquí tenim el dinar, Rosa? Estem fent, què és això? Macarrons. Macarrons, que aquí li diuen pene. I un Penya al formatge. plat de variat de Bacalao, carn. amb verdura. I apa. És ben raro.
Bueno, avui és l'últim dia de vacances, no, Rosa? Estem aquí amb el nostre amic el Pinocho. No és, no? Què passa, xaval? Molt de gust. Vinga. Què hem vingut a fer, Rosa? A veure el castell de Fenís. Està aquí al davant, Ah, no es veu gaire bé. està bastant de sol. Es veu gaire bé. És això d'aquí. Aquí tenim la roba ensenyant un mapa. I just aquí davant el castell aquest que ara visitarem. Dai, la foto, sì! In alto non si può. Tenim a Rosa comprant els bitllets. Aquesta és la porta que dona directe al carrer, oi? I ara ja som pels carrers del castell. I tenim davant nostre un guia que ens explicarà vida i miracles. O potser s'ho inventa tot, no ho sé, me'n fot. Està bastant ben conservat. I sí. De fet s'hi podria viure. Ah, estàs aquí. Res, no ens han deixat filmar l'interior, oi? Mira. Quina ventada que faig aquest. Això mateix, sí. Això mateixes. Mira, aquí hi ha finestretes. Es veu l'altra part de muralla, que és doble. Aquí. Va, no sé com, això. Sí, és molt gran aquest castell. Així com curiós, no? Ai, la Rosa m'està prenent una foto. Bueno. Està canviant el temps. Esperem. Les cares per la càmera, Albert, digues què has de fer. Bé, que em vol fer pujar per aquesta paret que no heu fet O mai. vols pujar tu? Què? Volete mangiare un panino? Volete mangiare un panino? Volete provare? Aspetta, va piano. Ok. Adesso ti molli pian pianino le gambe e le braccia e allarghi braccia e gambe. Così. Vai. Va bene. Exacte, va anar baixant. Ok. Bravo. Ma come no? Què? Albert, t'ha agradat? Allora va bene, la Molt bé, signorina. molt divertit. Sí? Spagnolo? Sí. Català, Catalano? Català. millor. Provare? A me piace Vuoi Spagna, provare? Barcellona, Sì. Benidorm, Sí, noi siamo di Barcellona. Volete provare? Barcellona. La città. Che è complicato. Està aquí en Rosa, no vol sortir. No.
és l'últim. Sí, perquè ara anem cap a la Tuile, que és França, Sí, no? aquest macho és el tio com a Sí, sortit. sí, És sí. que jo flipo la gent. És molt perillós conduir per Itàlia, molt. Anava a dir, és molt perillós conduir per Itàlia, perquè aquí van com bojos. No sé, fan les maniobres i no miren, i no es té el repàs, tot és terrible. No? És que des d'acceleració de l'autopista es pensa que tenen prioritat. I t'entren, però... Joder, aquesta cara. Mira, per fi. There's 1,000 things that you can do, and I know I can. And I know I never. What's wrong and what's wronger? I need to be stronger. I need to be stronger. I want to twist in your arms like a snake that's been charmed, like a baby in Sí, ja, que guapo. No està gelat. Mira, Rosa. Vale. Ya está. Una cosa. El llac. Ara per què va tan lent, que és normal. Jo podria pujar ja...
Va ser família, la comunitat cristiana. I mentre arriba aquest moment, jugarem plegats, riurem plegats. Tu aprendràs de nosaltres i nosaltres de tu. Quan tinguis edat d'entendre, sabràs que les coses depenen de pa i de pa, i que l'esperit de la germanor, l'amor i la pau sigui el millor aliment que t'haurem posat. Molt bé. Molt bé, nen. Molt bé. Perquè sigueu gust de tota marca i de tots els vostres ídols. Us donaré un cor nou i posaré un esperit nou dins vostre. Trauré de vosaltres aquest cor de pedra i us en donaré un de carn i faré que seguiu els meus decrets, que compliu i observeu les meves decisions. Habitaré el país que vaig donar als vostres pares. Vosaltres sereu el meu poble i jo seré el vostre. Paraula de Déu. El Senyor és el meu pastor, no em res, i em fa descansar en prats deliciosos, em mena al repòs vora l'aigua i allí em torna. El Senyor és el meu pastor. Del baptisme, pels seus pares, pels seus padrins i per tots els batejats. Perquè els pares i padrins siguin un gran exemple a seguir. Escolteu-nos, pare. Ajudeu-nos com a família a perseverar en el vostre amor. Repetiu-vos, escolteu-nos, pare. Perquè l'Arnau pugui trobar la llum en un moment de foscor. Repetiu, escolteu-nos, pare. Escolteu-nos, pare. Josep, pregueu per nosaltres. Sant Joan Baptista, pregueu per nosaltres. Sant Pere i Sant Pau, pregueu per nosaltres. Sant Llorenç, pregueu per nosaltres. Sant Arnau, pregueu per nosaltres. Tots els sants i les santes de Déu, pregueu per nosaltres. Fem l'oració de l'exorcisme i la unció poderós, creador del cel i de la terra, i cregueu. Creieu en Jesucrist, únic fill seu i Senyor nostre, que nasqué de Maria Verge, patí i fou sepultat, ressuscitat entre els morts i seu a la dreta de Déu. La comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció dels morts i la vida eternal. Aquesta és la nostra fe, aquesta és la fe de l'Església, que es gloriem de professar i O Déu, amb un poder invisible, doneu una eficàcia admirable als signes dels sagraments i de moltes maneres us heu valgut de l'aigua que creàreu per prefigurar la gràcia del baptisme. O Déu, al començament del món, el vostre esperit planava sobre les aigües i feia que... O Déu, vos ens donàreu en les aigües del diluvi una imatge de la regeneració, perquè sempre fos l'aigua la que tingués el poder sacramental de fer morir els vicis i fer néixer les virtuts. O Déu, vos fèreu passar pel mar Roig
els fills d'Abraham a peu eixut, perquè aquell poble, alliberat de l'esclavitud del faraó, fos una imatge profètica de la família dels batejats. O Déu, el vostre isme ressuscitin amb ell a la vida. Us ho demanem per Crist, Senyor nostre. Amén. I ara, junt amb vosaltres tots, hem professat, sí, ho volem. Fica't aquí. Arnau, jo et batejo en nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant. Ja plora? Ara que ens veiem, tornem a posar el sal. Arnau, ets ja una nova criatura i t'has revestit de Crist. Que aquest vestit blanc sigui per a tu signe de la teva dignitat. Ajudat amb la paraula i l'exemple dels teus familiars, guarda aquesta dignitat sense perdre fins a la vida eterna. Amén. Rep la llum de Crist. A vosaltres, pares, a fi que aquest nen, il·luminat per Crist, camini sempre com a fill de la llum, perseveri en la fe, i quan el Senyor tornarà, pugui sortir-li a l'encontre amb tots els sants i visqui eternament en el cel. Jesús va fer que els sords hi poguessin sentir i els muts poguessin parlar, que ell concedeixi de poder escoltar ja la seva paraula i professar la fe a lloança i glòria de Déu Pare. Amén.
Hola, mira si n'hi ha. Hola. Molt bé! Viva el padrino! Viva el fillol! I la padrina! Ah, com crema. Sílvia. Sílvia. Now. Vinga, Arnau. Què et sembla això? Família per acá, vull dir que... No. Vigileu que això crema. Ara vas no saltaste, no, Hola, Òscar. El dia del mapa ja està allà.
En aquell temps se celebrava un casament a Canà de Galilea. Hi havia la mare de Jesús. També Jesús i els seus disciples. Ell enriqueix i enforteix amb un sagrament peculiar aquells que ell mateix ja havia consagrat en el sant baptisme. Per això, a la presència del poble de Déu que és l'Església, jo us demano, David i Esther, heu vingut aquí per contreure matrimoni sense cap coacció, lliurement i de tot cor? Esteu disposats a estimar-vos i a honorar-vos l'un a l'altre durant tota la vida en l'estat del matrimoni? Sí, ja estem disposats. Esteu disposats a acollir amb amor els fills que rebreu de Déu i a educar-los segons la llei de Crist i de l'Església? Sí, ja estem disposats. Per tant, ja que desitgeu unir-vos amb l'aliança del Sant Matrimoni, doneu-vos la mareta i manifesteu el vostre consentiment davant de Déu i de la seva Església. Jo, David, prenc com Esther, i et prometo que els seré fidel en paritat i en adversitat, en la salut i en la malaltia, que l'estimaré i honoraré tota la vida. Jo, Esther, prenc el teu David per marit i et prometo que et seré fidel en la prosperitat i l'adversitat, en la salut i en la malaltia, que t'estimaré i honoraré tota la vida. Que el Senyor beneixi aquests anells que us imposareu l'un a l'altre en senyal d'amor i de fidelitat. Amén. Esther, rep aquest anell i s'envolta en la memòria de la meva fidelitat, en el nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant. Aquest anell senyal del meu amor i de la meva fidelitat, en el nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant. I mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres.
la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per tots els homes en remissió dels pecats. Feu això que...
Què és això? Què és? Explica-m'ho, què és? És un gos? A veure... deixa'm veure el teu, Roger. A veure el teu. És un gos també? Hola, quin és més maco? Aquest o aquest? No, són iguals, són iguals. Són iguals. Ah, que sí? Va, ara es barallen els gossos, mira. Ufa, ufa. Algú per la càmera? Per aquí va millor. Molt bo. Ara faig el pop. Molt bé. Vale, hola, Hombre! Això en un altre puesto no anen aquí. En públic, en públic. No, li agrada el morbo. Vinga. ¿Me quieres o no me quieres? No m'ho pensaré. Ay, Mariano, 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 no me toques la mano, no seas tan pesado. Luego, Es belluga? Semana brasileña. No m'ho apunta, Ahí va a manjar. No fites si el ballo. Ya tenemos Miami, en Miami lo ponemos. Miami Beach. Miami Beach. Claro.